Corona a la Divina Misericòrdia. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Amén. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vos. Beneïda sou vos entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre sant ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic Fill seu i Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant. Nasqué de Maria, verge, patí sota el poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscità el tercer dia d'entre els morts, s'empujà al cel, seu a la dreta de Déu, Pare Totpoderós, i des d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn i la vida perdurable. Amén. Ara, Ter, jo us ofereixo el preciosíssim cos, la sang, l'ànima i la divinitat del vostre estimadíssim Fill i Senyor nostre Jesucrist, en expiació dels nostres pecats i pels del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia
nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Ara, Etern, jo us ofereixo el preciosíssim cos, la sang, l'ànima i la divinitat del vostre estimadíssim Fill i Senyor nostre Jesucrist, en expiació dels nostres pecats i pels del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Ara, Etern, jo us ofereixo el preciosíssim cos,
la sang, l'ànima i la divinitat del vostre estimadíssim Fill i Senyor nostre Jesucrist, en expiació dels nostres pecats i pels del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Ara, Ter, jo us ofereixo el preciosíssim cos, la sang, l'ànima i la divinitat del vostre estimadíssim Fill i Senyor nostre Jesucrist, en expiació dels nostres pecats i pels del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió,
tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Ara, Etern, jo us ofereixo el preciosíssim cos, la sang, l'ànima i la divinitat del vostre estimadíssim Fill i Senyor nostre Jesucrist, en expiació dels nostres pecats i pels del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió,
tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Per la seva dolorosa passió, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Sant Déu, Sant fort, Sant immortal, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Sant Déu, Sant fort, Sant immortal, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer. Sant Déu, Sant fort, Sant immortal, tingueu misericòrdia de nosaltres i del món sencer.